Si no el vau conèixer, era un personatge d'una gran cultura, era un personatge que coneixia molt bé les paraules, i que com que coneixia les paraules, va conèixer molt bé aquesta terra. Ja sabeu que en Guillem de Fac era negre, era fill d'una princesa de Guinea i d'un carabiner de Manacor. Se va dedicar a cantar per aquí i per allà, va tenir un gran èxit, però a una edat joveníssima li va pegar una malaltia i li va ser la seva mort, aquesta malaltia. Els amics l'anàvem a veure i sempre feia la mateixa pregunta. I els joves, què diuen els joves? Què fan els joves? Què pensen? L'estimen en aquesta terra? La senten seva? Nosaltres li deien que sí. Supos que aquestes converses varen fer que just abans de morir, potser una setmana abans de morir, dejegut, que no se podia moure, i amb una lletra que me'l va costar de xifrar-la, va deixar escrit una espècie de testament cultural, intel·lectual i de sentiments. Una lletreta que posava això
és perquè ho canti en major alt. I ho va titular Vau Baribau per no dormir. Ja sabeu que un Vau Baribau és una cançó per fer dormir els infants. Ell va fer una cançó per no fer dormir la gent. Aquesta darrera cançó que va fer és la que ara cantarem. Vau Baribau per no dormir.